Continuem el viatge i sortim del Bellingham Camping amb direcció a Carlisle. Després continuarem cap a Hawks Head, que és un poble mitjaval, molt xulo, i acabarem a Chester. Avui és dimarts, dia 31, nit de 12 anys. Hem sortit del càmping de Bellingham i marxem cap a Kendal, més avall. Ens hem acostat ja a Gal·les. El dia s'aguanta, va bé, fa fred, però molt bé. Hem dormit molt bé, si més. Sí. Molt bé, està bé. La veritat és que sí. Si els paisatges d'Irlanda i Escòcia van ser tota una sorpresa, els del nord d'Anglaterra no ens van deixar indiferents. El verd s'estenia per tot arreu. Les carreteres llargues amb petits desnivells van ser un altre atractiu del camí cap a Carlisle. Mire, estem a Carlisle. I la comarca? Cúmbria. Carlisle. El castell va ser construït originalment al segle XIV, quan Cúmbria era encara considerada part d'Escòcia. Però després de la batalla de Culloden, el 1746, els anglesos el van tornar a ocupar. Els seus murs són de construcció normanda i va ser construït sobre un fort romà. Tere, digue'ns on som. Estem al poble de Hawks Head, Hawks Head? algo així. Avui sí. Vinga. Aquest poble hi va viure la Beatrix Potter, que era una escriptora anglesa, escriptora i il·lustradora infantil.
I un dels seus personatges més importants és el Peter Rabbit. Pitjada. Sí, Val. Anem a veure el poble? conillet Rabbit. Ai, el conillet Peter. Conillet. Aquesta és la casa que va viure l'escriptora Beatrix Potter. Beatrix Potter. Es tracta d'una església de confessió anglicana del segle XII. Què? Raves? Rabo? Què? Camines? Passes? Anem a veure aquesta església. A veure si podem veure el xifret. Bueno, estem marxant de Kendal. Avui que és dia 1 o 2 ja? Avui és dia 1. Dia 1 de novembre. Marxem del Kendal, del càmping, i ens anem a un càmping que no sé com es diu, De la Mer, de la Mer. que està a l'interior, no està a la Mer. És veritat, el càmping de la Mer, Espera, tu, que això és maco. que per anar a visitar Chester. Ja anem a Chester. Estarem un parell de dies. Avui sembla que el dia aguanta, demà farà un dia ben xungo. Estem anant per una autopista cap a Chester i, bueno, en principi les autopistes sembla que siguin gratis, no hi ha cap... Bueno, estem a Anglaterra, Anglaterra, i no sé, no hi ha cap símbol de que s'hagi de pagar. Què portes als ulls, Jordi? Ulleres de sol! I això? I com és això? Conyo, no ho sé, tu has sortit el sol avui. Es ve aquí Aprofitar ara... per posar les ulleres. Exacte, que si no s'estan aquí fent malbé. Bueno, gaudirem d'aquest solet que ens toca avui, vinga. I una hora més tard, què ha passat, Jordi? Ja no hi ha sol, Ja no anem amb ulleres de sol. s'ha anat el sol. Ai, és el que té.
Chester va ser un antic campament militar romà. Barbarian. Hem arribat a Chester i ens trobem amb unes runes romàniques, uns jardins. Romanes. O hi ha unes runes romanes, no romàniques, romanes. L'any 70 i pico després de Crist van arribar els romans a Chester. I aquí tenim l'antiga muralla, bueno, part de la muralla. El riu es diu Dee, és el riu Dee, i estem davant del pont vell. Què dius? He agafat el paraigües, que totes les ulleres de sol, que l'he cagat. Aquí la caga sempre, mai saps què has de fer. De fet, hauries de portar-ho tot a sobre. Quan hem sortit del cotxe s'ha començat a ploure. Sí. I ara mira, 2 minuts més tard. És que és terrible. Anem a veure. Bueno, Això és una de les portes. una altra de les portes d'entrada. Una de les portes d'entrada, de la muralla. Ens trobem davant de la Universitat de Chester. És una petita ciutat emmurallada que compta amb la col·lecció d'arquitectura medieval més extensa i més ben conservada de tot el país. Els edificis van des de l'Imperi Romà fins a l'època victoriana. Passejar per aquests carrers
és fer un viatge al passat. És considerat el rellotge més bonic d'Anglaterra després del Big Ben. Què? Un altre pont? Això és una porta d'entrada. La porta Un altre d'entrada. Anem. Les muralles. La ciutat destaca per les seves cases amb entramat de fusta i les seves botigues a 2 nivells conegudes com The Rose. La catedral és d'estil normand. És de les més boniques d'Anglaterra. No la varen poder visitar per dins, doncs l'entrada estava reservada als assistents a la festa de graduació. Va ser una llàstima. Bueno, i això deu ser una festa de graduació. Tothom va vestit per l'ocasió. L'Ajuntament, seu de l'antiga borsa, és un edifici imponent d'estil neogòtic. La graduació. Què et diré? Vaig a dir Què fem? un hummus libanès. Hummus libanès. I això és un paté... Paté de pollastre o alguna cosa així, era? Mira. Jordi, Aquests músculs. hem portat aquí. Músculs. I marxem de Chester com hem arribat, és a dir, amb pluja, però amb la satisfacció d'haver visitat una de les ciutats més boniques d'aquesta part d'Anglaterra. I en el proper capítol passejarem per Delamere Forest Park. Entrarem al país de Gal·les. Creuarem la passarel·la de Llandudno i veurem la casa més petita de la regió. Ens acompanyeu?